Com sabeu, doncs aquest grup municipal, després de moltes vegades de preguntar en el ple i de no obtenir respostes suficients sobre el que preguntàvem, doncs vam presentar un manifest amb diverses entitats que en el seu dia van formar part del procés participatiu, una mica denunciant el que ens havia arribat i que l'equip de govern no ens confirmava oficialment. Ens va arribar que l'equip de govern havia confirmat, havia comunicat a treballadors i treballadores de regidories de l'àrea de serveis a les persones que en el futur, quan l'equipament estigués llest, serien traslladats en aquest equipament a mode d'oficines per a aquest personal d'aquests departaments. Això entenem que trenca clarament amb el disseny, amb la concepció d'un equipament que ha de ser i havia de ser per a la ciutadania i per a les entitats. No hi ha cap mena de diàleg, no hi ha informació, s'actua amb opacitat, amb respostes a mitges, sinó directament sense respostes, i el que ens trobem és amb informacions que ens arriben per altres bandes i amb fets consumats. No és la manera d'actuar amb un equipament que ha sortit, com deia, del primer procés participatiu que es va fer després del govern d'Amparo Piqueras a partir del 2011. Resulta que només quan es fa soroll públic s'aconsegueix que l'equip de govern respongui. En un primer moment la resposta, fins i tot d'algun regidor de l'equip de govern, va ser no, d'on heu tret això? No hi ha cap mena de voluntat de traslladar departaments municipals al centre cívic i cultural, cosa que ens va sorprendre molt, perquè és que hi havia treballadors que havien estat informats que això seria així. Però la primera reacció d'algun membre del govern va ser negar-ho. Bé, almenys el manifest ha servit perquè finalment l'equip de govern reconegui que efectivament aquesta és la voluntat, que sí que l'equip de govern vol ocupar part d'aquest espai amb oficines, amb dependències municipals. Aquest equip de govern, quan va acabar l'obra de l'edifici de Can Coamala, i per tant hi va haver l'espai perquè els departaments d'Educació i Cultura, que abans estaven allà i que a causa de les obres es van traslladar provisionalment a l'arxiu, en comptes de retornar els departaments d'Educació i Cultura a Can Coamala, que és on havien estat sempre, decideix ubicar el SIAC en aquest espai. La qual cosa genera un ball d'espais i d'oficines que ha provocat que, suposo, l'Ajuntament tingui la necessitat de fer servir aquest equipament per ubicar, entre altres, els departaments d'Educació i Cultura, que ara mateix no tenen lloc. Perquè no havien d'anar de forma definitiva, resulta que s'hi ha ubicat un altre servei. Aquestes decisions, que creiem que són del tot improvisades i que no segueixen una organització, una planificació, al final generen problemes. I no generen problemes només a l'equip de govern, que al final la solució és fàcil, no? Com que tenim aquest equipament, traslladem aquests departaments allà i s'ha acabat, no? Sinó que generen problemes a la ciutadania, perquè al final estem reduint espais que són per a la ciutadania, són exclusivament per a la ciutadania i els destinem a coses que no estaven previstes, no? I d'altra banda, resulta que l'argumentari pel qual es diu que no hi ha cap problema en traslladar treballadors municipals i oficines municipals a l'Ajuntament és, primer, que el procés participatiu es va fer d'aquella manera, que només va ser un taller, que el projecte no ha recollit tot, o que és molt petit l'equipament, que en l'elaboració del projecte es va reduir l'espai i que, per tant, com que gairebé s'ha de llegir el que diu i també s'ha de llegir el que diu entre línies. Com que gairebé aquest edifici no serveix per res i és una merda, amb perdó de l'expressió, que fer per fer l'equip de govern en pot fer el que vulgui. Ens sembla lamentable aquest tipus d'explicacions. És un edifici que no disposàvem i trobem que infravalorar, que menysprear l'utilitat que pot tenir aquest edifici pels vicentins i les vicentines és un error. És un error. I no perquè nosaltres ens puguem enfadar més o menys, al cap i a la fi això poc importa, però sí que és un menyspreu cap a la feina que ha fet aquest Ajuntament des de fa molts anys, perquè aquest projecte té molts anys ja, 10 anys concretament, i cap a les esperances i els esforços que hi ha dipositat la ciutadania.